Diumenge arribava a la Pobla el tren faller. Fallers de totes les comissions es donaven cita al mercat amb les disfresses triades per enguany. Anem de bucaneros, d'home perquè tenim un amic que si no se vestiem d'home no volia eixir i anem a fer-li companyia a l'amic de nosaltres. 3 xiques y 3 chicos. Vamos de ovejitas, nos hemos hecho el traje nosotras, cosiendo las borlitas de lana y todo. De Power Rangers. Nosaltres anem de Spiderman, lo que pasa es que teníem Spiderman roïns ahí, malos. I són els roïns. A veure si passen de puta mare, güey. Anem de reines de corazones i els xiquets de príncipes de corazones. Enguany tocava vestir-se en els xiquets. Anàvem a disfressar-se de mosques i merda, però com ja estava repetit, pues l'últim que trobarem. L'únic que ens poguérem fer per 20 persones, pues diguem, va, pues de pingüino, pues de pingüino. En la cara negra, perquè no se mos reconega, jau. Ara anem a anar per els carrers i anem a ballar o algo. La Falla Sant Jaume era la primera en desfilar. Obrien la comitiva estes xicotetes regines de cors, seguides de cíngares, policies i presos i estes xiques de Ferrari. La nova llei que prohibís anar a més de 110 km per hora també va estar present en el tren faller. S'han fet de senyal de la norma que han ficat nova del 110, pues, ens ha donat idea per fer-se el disfraç, per reivindicar un poc que molta gent no està d'acord, que no s'han ficat de radar, de Guàrdia Civil i uns altres de la senyal. Tenim també una tipus furgoneta de Guàrdia Civil i res, un poquet, s'han basat en això. Més disfresses, estes de llop i d'ovelletes. Punkies, Power Rangers, llaunes de cervesa i fins i tot peces del Tetris. Per darrere d'ells arribava la Falla Cervantes amb els seus vampirs, jugadores de bàsquet i pirates. Astèrix, Obèlix i els romans també estigueren presents diumenge pels carrers de la Pobla. Cartes de pòquer, boxejadors i tot tipus d'insectes, com mosques o marietes. Llauradors amb el seu carretó d'espàrrecs, xiques de bolquers i per a tancar la desfilada de Cervantes, zombis i bruixes. Els de Josep Antoni triaren disfresses de mexicans, vikings, monges i personatges medievals. La selecció espanyola de futbol i els personatges de videojocs Mario Bros i el seu company Luigi també estaven en el tren faller. Des de l'Àfrica va vindre esta tribu i de l'altra part del món, estos pingüins. També desfilaren les dones de la cervesa DAF, Blancaneus i la versió femenina de Rambo. Animalers de tot tipus, com ara vaques i abelletes. La banda anava de romans i seguint-los, pallassos, nines Barbie en les seues caixetes i mosqueters. Arribava després la Falla del Mercat amb les seues folclòriques, els seus torers, policies i surfistes. Els de la banda anaven vestits de bruixots i els seguien ratolins, metges i infermeres. La Falla Trinquet arribava en una muleta que la conduïa Tejero. Per darrere anaven jokers, vaques, pirates, mariners i guàrdies civils. També anaven ovelletes, cavernícoles, pirates i més personatges d'Obèlix.
Els presos eren els que tocaven la banda i les cíngares anaven ballant per darrere. L'última falla va ser la de l'hort, follets, egipcis i unes quantes Minimaus. Un grup de llauradors, gàngsters i un altre personatge de ficció, Cruella de Vil. I per donar més color, tots estos Ronald McDonalds que tancaven la desfilada.